La ciutat esportiva de Blanes va reunir aquest passat diumenge més de mig miler de persones en la celebració del 27è homenatge a la gent gran, una cita ja consolidada al calendari local que enguany ha servit també per donar el tret de sortida a la Setmana pels Drets de les Persones Grans. La festa, organitzada per l'Ajuntament de Blanes i amb la col·laboració de diverses entitats de gent gran, va comptar amb actuacions, reconeixements i activitats protagonitzades pels mateixos participants. Una de les novetats d'aquesta edició va ser la incorporació del Centre de Dia Sa Palomera a l'organització de l'esdeveniment. Durant la tarda es van succeir diverses exhibicions artístiques i culturals a càrrec de l'Associació de Pensionistes i Jubilats de Blanes, la Casa del Mar i el Centre de Dia Sa Palomera. Entre aquestes actuacions hi va haver una desfilada de vestits de paper, habaneres, sardanes sevillanes, ball en línia, aerodents i interpretacions musicals de cançons populars. L'acte va estar conduït per l'actor i monologuista blanenc Pau Torner i va comptar amb la presència de representants municipals encapçalats per l'alcalde accidental, Joan Felip, així com responsables de les àrees d'acció social i gent gran. Un dels moments més emotius de la jornada va ser el tradicional homenatge als matrimonis, que aquest any celebren els 50 anys de casats. En aquesta ocasió es va reconèixer 5 parelles del municipi amb una placa commemorativa per les seves noces d'or. També es va fer un agraïment públic a les entitats col·laboradores que han contribuït a l'organització de la festa, en una edició que ha tornat a posar en valor el paper actiu de la gent gran a la vida social de Blanes. La celebració va cloure amb una fotografia de família, un berenar popular i un ball amenitzat per la cantant blanenca Cristina del Pozo. La Setmana pels Drets de les Persones Grans continuarà fins al 12 de juny, amb diverses propostes obertes a la ciutadania. Entre els actes previstos destaca l'espectacle Show Gran Gent de l'humorista Jordi LP, que es representarà al Teatre de Blanes. El programa també inclou una concentració reivindicativa pel bon tracte a les persones grans al Passeig de Mar, visites guiades al refugi antiaeri i al jaciment romà de Blandae, així com una sessió de videofòrum al casal cívic i comunitari Benet Ribes, que posarà el punt final a una setmana commemorativa.